Escoltem música a diari, gairebé a tota hora, i en ocasions, si no n'estem familiaritzats, desconeixem certs procediments i recursos tecnològics utilitzats en la producció d'aquesta música. En aquesta sèrie de vídeos farem un breu repàs i explorarem el fabulós món dels seqüenciadors i dels instruments musicals electrònics que en són. Hola, què tal? Soc el Doctor Recordar i avui us parlaré dels seqüenciadors. Una eina de producció musical cada cop més estesa. Explorarem tots els tipus d'instruments musicals electrònics que són seqüenciadors i també seqüenciarem amb seqüenciadors. Aparells, gadgets, andròmines, dispositius electrònics, programari, software, aplicacions informàtiques, sintetitzadors, samplers, caixes de ritme i processadores de senyal. Què tenen en comú tots aquests dispositius electrònics? Doncs que tots ells utilitzen el seqüenciador i reprodueixen de forma seqüencial tota mena d'esdeveniments musicals. Però què és un seqüenciador? Un seqüenciador és qualsevol tipus de dispositiu electrònic, físic o aplicació informàtica que permet programar i reproduir esdeveniments musicals de forma seqüenciada i automatitzada. Això pot ser o bé un dispositiu que no produeix cap so per si mateix, però que programa i controla instruments musicals electrònics, o bé els mateixos instruments musicals electrònics, sintetitzadors, samplers, caixes de ritme, groovebox, etc., els quals incorporen el procediment de seqüenciador. Però abans de tot, farem una mica d'arqueologia musical. Recordeu la pianola? L'organet? La capsa de música? Doncs aquestes automatitzacions mecàniques tenen molt a veure amb els seqüenciadors actuals. Els primers seqüenciadors van ser dissenyats a la dècada dels anys 40 del segle XX. Es tractava de seqüenciadors analògics electromecànics que es controlaven amb cinta perforada. Els primers seqüenciadors per passos van sorgir poc després. Aquest tipus de seqüenciadors encara s'usen avui en dia i es coneixen amb el nom de caixa de ritmes o màquina de groove drum machine o groovebox. Es tracta de dispositius electrònics que mitjançant una quadrícula o graella de 16 passos permeten automatitzar un patró rítmic. Aquests 16 passos es corresponen a les 16 semicorxeres que conformen un compàs musical. La reproducció encadenada del patró rítmic permet la possibilitat de formar composicions més llargues. And that brings up the lines on the cathode ray tube here. And now we have to enter the instructions to start the engineer's test. Per altra banda, els seqüenciadors de programari o software també van començar a desenvolupar-se des dels primers anys de la informàtica musical ja cap als anys 50. La CIDAC fou el primer ordinador en generar música a partir de codi binari. And now you can see the bit patterns there on the screen. Of the individual notes. I el primer seqüenciador digital, que per tant integrava informàtica, a més de circuiteria electrònica, fou el Synthi 100, l'any 1971.
Evidentment, la constant evolució de la tecnologia electrònica, digital i informàtica ha repercutit en el desenvolupament tecnològic dels instruments musicals electrònics. Hello, this is Cuckoo. Hello, this is Cuckoo. Hello, this is Cuckoo. Hello, this is Cuckoo. Des d'aleshores i fins avui, el sintetitzador, la caixa de ritmes, el sampler, així com la informàtica musical o l'aplicació del MIDI han evolucionat sovint amb el seqüenciador entre les seves funcions i possibilitats de composició musical. Què us sembla? Anem a veure com funciona això? Som-hi!